Doncs bé, l'increment de casos exponencial dels darrers dies afecta un dels sectors més importants de l'economia al territori, el turisme. Ahir ja els explicàvem les pèssimes previsions dels empresaris del sector per aquest juliol, tot esperant que a l'agost la cosa pugui remuntar. Doncs bé, aquest dijous els expliquem que França desaconsella viatjar a l'estat espanyol i, per tant, també a Catalunya. De fet, consideren preocupant la situació del país. Aquest és un dels mercats més importants a la Costa Daurada. Aquesta decisió que ha comunicat el secretari d'Afers Exteriors del govern gal arriba quan s'han multiplicat per 5 el nombre de casos a Catalunya. De 6.000 casos confirmats la penúltima setmana de juny per PCR o test d'antígens, es va passar a més de 28.000 la primera setmana de juliol. Són les dades que la doctora Cabezas recordava a l'inici d'aquest informatiu. De fet, al Principat s'han detectat el 15% de contagis de tota Europa els darrers dies.